A partir de dissabte de la setmana que ve, totes aquelles persones que facin servir la línia R2 de Rodalies en direcció a Barcelona es veuran afectades per les obres a l'estació de Sant Andreu Comtal. Fins al 2 de desembre, tant els trens de l'R2 com els de l'R11, que passen per les estacions de Granollers i les Franqueses, s'aturaran a l'alçada de Sant Andreu Comtal. Llavors, els viatgers podran continuar el seu recorregut fent el transbord a la línia L1 del metro. A més, es posarà en funcionament un servei complementari de bus amb autocars directes de Granollers Centre fins a l'estació de Sagrera Meridiana. De dilluns a divendres, el servei funcionarà de 6 de la matinada fins a 11:15 del matí i de 5 de la tarda a 9:15 del vespre. Els dissabtes, diumenges i festius, l'horari serà de 8 del matí a 11:15 i de 6 de la tarda a 9:15 del vespre.